Tot i que a priori sembla inversemblant, he formulat una teoria que explicaria tot el que està passant a la UPB. He pensat que tal vegada el rector Capilla va trobar al seu despatx un mosquit atrapat en resina que contenia l'ADN de l'estil de govern del rector Justo Nieto. I va pensar que seria una bona idea clonar-lo i convertir la UPB en un gran parc d'atraccions on tothom seria feliç. Però les cadenes d'ADN estaven trencades i va tindre que emplenar els buits amb ADN de granota. I a la fi l'ha eixit un poc rana. Acompanyeu-me entre mascletaes, vaixells i paelles al resum del Consell de Govern que he titulat Jurassic Park. Benvinguts al Jurassic Park, la universitat on els problemes s'arreglen pagant una paelleta o pegant una volteta en un vaixell, o en una mascletà, com marquen els cànons. La sessió del Consell de Govern va coincidir amb el segon aniversari del nomenament de Pepe Capilla com a rector de la UPB. I diu el rector que dels 50 compromisos específics que va adquirir, que jo pensava que eren més, el 66% ja estan complits, que no sé quins, i un altre 20 ja està en marxa. I només li queden 6 per fer el pleno, que ja és mala sort que són just els que jo estic esperant. A veure, si les matemàtiques no m'enganyen i 6 són el 14% de les promeses que va fer, doncs les promeses són 36,85, un número raret, com si s'hagueren inventat els percentatges. I tornant al paral·lelisme que veig entre la forma de governar del rector Capilla i del rector Nieto, parlem de les paelles del 2 de juny. Primer, comentar la mala sort que té el rector que li fiquen unes paelles just quan fa 2 anys de mandat. I així, gent mal pensada com jo pot dir que es gastem els diners públics en actes de celebració de l'adveniment del nostre benvolgut líder. Perquè està clar que celebràvem una altra cosa. Que quina? Doncs no ho sé, que són la millor politècnica d'Espanya i la segona millor universitat de l'Avinguda de Tarongers? I tampoc sé per què del PDI només estava convidat el rector Res, els seus velocirrectors i els que estan en els equips de direcció de centres. Ni per què no estava convidat el pas que treballa als departaments ni el pas laboral. Misteris que segurament mai tindran resposta. Les persones beneficiàries de les ajudes Margarita Salas i Maria Zambrano s'adreçaren a uns quants membres del Consell de Govern perquè duguérem dues qüestions a debat. D'una banda, que la universitat, el Tyrannosaurus Rex, lluitara contra el Ministeri, l'Indominus Rex, en lloc de fer-ho contra ells, els pobres consognatus. Ara vos explique. Les ajudes de requalificació del sistema universitari, que incloïen les ajudes Margarita Salas i Maria Zambrano, varen ser publicades pel Ministeri d'una forma un tant xapussera i deixant que cada universitat completara l'ajuda amb la quota patronal o no. I les universitats públiques espanyoles, com si fórem el tio Gilito, varen decidir convocar totes les places que pogueren sense assumir cap despesa. Negoci segur. M'aprofite de la recerca que facen, m'aplique les bonificacions dels contractes que hi ha i la quota patronal i la imputa el beneficiari. Com entenien que aquesta pràctica era il·legal, este va denunciar les 5 universitats públiques valencianes davant de la Inspecció de Treball i Seguretat Social. I la Inspecció de València, i ara, mentre grave aquest vídeo, també la de Castelló, comparteixen l'opinió de que la pràctica és il·legal i proposen sancions per a la UPB, la UV i la UGI. A Alacant encara no tenim resolució. I ara, si la Inspecció General confirma la proposta, que tot indica que així serà, s'obren dues possibilitats. La universitat pot recórrer i no pagar als interessats fins a esgotar tots els recursos, obligant a aquestes persones a defensar lo seu en els judicis, o pot assumir la resolució i anar contra el Ministeri que en nombroses ocasions, i en costa, els ha dit que ho estaven fent tot xatxi. Inclús després de que els tribunals i inspeccions de treball estigueren dient-lo que estan fent-lo xungo. Però el Consell de Govern va decidir lluitar contra el dèbil i va rebutjar la proposta amb l'únic suport de les 6 persones que l'havien proposat. Segons el secretari general i el gerent,
Si a la fi cal anar contra el Ministeri, es convé processalment esgotar tots els recursos primer. L'altra part de la proposta era que en futures convocatòries la UPB assumisca la quota patronal, tot i que hagi d'oferir menys places, i evitem repetir aquest conflicte. Però aquesta no va ser pràcticament debatuda. Només el gerent va dir que tal vegada era bona idea. Jo sóc de l'opinió que és millor tindre menys persones contratades en condicions justes que contractar investigadors amb les condicions del McDonald's. A més, si continuem igual, fomentem la precarietat de la recerca en Espanya. Per el rector, que tenia pressa per acabar el Consell de Govern, dic jo que igual tenia que anar a comprar l'arreglo de les paelles de l'endemà, va tancar el debat i passarem a votar amb el resultat que ja vos he comentat. Oportunitat perduda. L'oferta pública d'ocupació del PDI d'enguany és continuadora de la de l'any passat, però jo, que sóc un tio optimista, la veig un poquet millor. De fet, enguany, pràcticament creem les mateixes places que se n'han anat, per jubilacions, defuncions i renúncies. Continuen garantint la promoció del professorat amb vinculació permanent i inclús hem millorat la dels ajudants doctors acreditats que ja no tenen que esperar tant. El discurs del vicerrector i del gerent és que no hi ha diners per a personal. I no perquè s'ho gasten en xorrades i en despeses de representació mal pensats, sinó perquè continua la limitació del capítol 1, i això ofega a les universitats que no tenen capacitat de créixer, de fet, ni de mantindre's. I rectors i rectores, gerents i gerentes, si es queixen al Ministeri, que jo no sé, pues no es fa molt de cas. Un futur poc esperançador. Però bo, 42 noves places d'ajudant doctor s'inclouen en la OPU. I les meues desavinències amb el rectorat venen per com les hem repartit. Mentre jo pense que haurien de repartir-se per la saturació de les àrees no permeables dels departaments en cada campus, m'explique, un professor d'anglès no pot donar una classe de valencià i amb una fórmula que evitara que pocs crèdits provoquen alts percentatges de saturació, el vicerrector pensa que cal introduir molts més factors, tants que a la fi els seus criteris no semblen criteris. En tots aquests factors, un departament que no arriba al 75% de saturació té una plaça d'ajudant doctor, mentre que diversos departaments que queden per damunt del 100% després del repartiment. Per això, jo defense criteris que siguin fàcils d'explicar i d'entendre, perquè ja que en 42 places no anem a solucionar molt, repartir-les igual entre tots. Però no, amb només 2 vots en contra, el de Pau i el meu, l'oferta va eixir endavant. I l'any que ve, 2 més del mateix. El vicerrector i jo estem d'acord en que, amb l'aprovació de la LOSU i la desaparició de l'obligació d'estar acreditat a ajudant doctor per poder presentar-te als concursos d'aquesta categoria, és convenient activar el mèrit preferent que estableix la mateixa llei en una disposició transitòria i així donar-se reconeixement a qui estiga acreditat. També estem d'acord en que si l'objectiu és aquest, no cal tocar res més dels barems de moment, perquè mai mola que et canvien les regles de joc quan estàs arribant a la meta i la gent s'ha estat preparant el currículum en funció d'aquest barem. En allò que no estem d'acord i que va provocar el meu vot en contra d'aquesta modificació és en la urgència de canviar tots els barems del professorat laboral per al curs que ve, per a la plena adaptació a la LOSU. Jo veig que els barems s'han quedat viejunos i en molts casos incoherents i sobretot que tenim un problema en el coeficient d'idoneïtat, que en altres universitats de la nostra contorna el tenen millor definit i aquí s'utilitza com arma arrojadiza massa vegades. Però el vicerrector diu que té massa feina per comprometre's a res i que ja si eso, en la pròxima legislatura, estiga ell o no. I per a mi, aprovar la modificació sense una data de revisió sencera és donar per vàlids els actuals barems. I d'ahí el meu vot en contra. Malgrat la brevetat de la sessió, ens va condir prou i modificaren i adequaren les comissions as usual. I també modificaren substancialment les memòries de 10 màsters, actualitzaren les de 2 dobles titulacions i aprovaren la memòria d'una nova. I totes de màster, que sembla que ja li comencem a fer cas al vicerrector García Sabater que vol reforçar aquesta oferta. També crec que establirem el rècord Guinness de nomenament de professors ad honorem,
I durant la sessió va eixir la necessitat de modificar els requisits per a rebre aquesta distinció, perquè diuen que ha passat de ser un reconeixement a un dret que les persones exigixen. Això és el que van comentar, que jo no tinc ni idea. I em vaig quedar bocabadat quan vaig veure que el nomenament de dos professors en concret s'estenia vora un 15 dels membres del Consell. Mireu, així. L'Institut Universitari d'Enginyeria dels Aliments per al Desenvolupament ara es diu Institut Universitari d'Enginyeria d'Aliments FUD-UPB, que sona un poc a cadena de menjar ràpid. També es va modificar el Reglament d'Ocupació d'Espais i Instal·lacions de la CPI per afegir als campus d'Alcoi i Gandia que no apareixien. I aprovaren un diploma d'especialització en el qual tenia molt interès la Generalitat i l'Ajuntament de València, perquè col·labora el CDTDM de Múnich. I que, segons un professor que em va contactar, s'ha votat tots els terminis per aprovar-lo, però que segons la vicerectora no. Aquest diploma és gratuït per a l'estudiantat i en la memòria no quedava clar qui ho pagava, així que vaig preguntar i sembla que l'Ajuntament. Lo que no sé és si amb el canvi de govern i sense que el conveni estigui signat, la cosa està tan clara. En el seu informe, el rector va destacar lo bé que havia anat la cimera de rectores i rectors iberoamericans. Va dir que ell en aquell moment no sabia res del decret de retribucions del professorat laboral que es va aprovar l'endemà i que amb el canvi de govern de la Generalitat segurament el PPF va per l'aire. I poc més va donar de sí el Consell de Govern. I abans de despedir-me, i amb tot el carinyo, i espero que així ho entenga ell, vos comente que el rector Mora ja té el seu quadre al costat de tots els anteriors. Com? No, home, no sigueu cabritos, que el quadre no és aquest. I amb aquesta sensació de déjà vu que provoca la forma de governar del rector Capilla i amb el desig que passeu un bon mes, vos emplace al pròxim resum.